compartir un PowerPoint. Primer vaig a compartir pantalla. Potser és important també primer comentar que són 2 places per fer un quadrimestre, que seria el de la tardor. Si pel que fos no es pogués fer, des de Delft ens han dit que intentarien traslladar aquest semestre al semestre de primavera. Molt bé. Moltes gràcies, Natàlia. Quan m'ho digueu, engego, Sí, ja pots. Sí, perfecte. Comencem veient aquestes imatges. A dalt a l'esquerra tenim situat la ciutat de Delft, que com veieu està a tocar de La Haia i a 15 minuts pedalant de Rotterdam. Per tant, amb una posició molt central a la Randstad. Aquí a sota veiem el nucli històric de Delft, que va ser una ciutat d'origen medieval, emmurallada, amb 8 portes, però el que té de més interessant, fixeu-vos, aquest és el nucli històric, aquí el veiem, i compareu-lo amb l'extensió de la TU Delft, de la universitat, que és una vegada i quelcom més la seva dimensió. La universitat està situada en una ciutat de grandíssim interès històric, una ciutat que combina aquestes imatges característiques de qualsevol ciutat holandesa històrica, però també l'arquitectura recent, una arquitectura que està molt, molt implantada en el campus universitari, on trobareu obres de força arquitectes coneguts i altres més històrics, com el Vakema i Van der Broek aquí a dalt, l'auditori, o el grup Mecano en aquesta llibreria. Si parlem de la universitat, diríem que té moltes similituds amb la de Catalunya, amb la UPC, és a dir, té un nombre global similar d'estudiants, un nombre similar de professors i fins i tot si parlem també de l'Escola d'Arquitectura, que teniu una imatge de la vella escola, un magnífic edifici del Van der Broek i Vakema, tornaríem a trobar similituds, aproximadament 2.000, quasi 3.000 estudiants i de l'ordre de 500 professors. Aquesta facultat que veieu aquí es va cremar ara fa uns pocs anys d'una manera sobtada i molt ràpida, pràcticament no va quedar res de l'edifici i a més es van perdre temes molt interessants com una biblioteca tan rica o fins i tot una col·lecció de mobles, però al cap de molt poc temps ells ja tenien instal·lat un campament per acollir les classes i al cap d'un any van decidir tornar a adquirir un edifici que formava part del complex universitari però que s'havia venut per fer habitatges i el van reutilitzar com la facultat d'arquitectura. Aquí teniu un petit vídeo que després us passaré perquè acabeu de tenir una imatge completa del que és una universitat molt moderna ficada en un edifici molt històric. Aquí veieu entre les diferents peces de l'edifici han habilitat aquest cobert que reuneix el cor d'aquesta escola d'arquitectura, que seria el taller de maquetes. És una universitat, torno enrere un moment, o una facultat, millor dit, que està organitzant els seus màsters en 5 línies que són històriques, que sempre les han mantingut, que són la d'arquitectura, així li diuen, seria l'equivalent a projectes, la tecnologia de la construcció, el paisatgisme, la gestió del construït i l'urbanisme. Aquests han tingut un pes sempre important en tota l'educació en aquesta facultat i segurament a banda dels espais, aquí podem veure alguna altra imatge i el tractar-se d'una universitat que fa un nombre molt gran d'intercanvis o feia un nombre molt gran d'intercanvis, val a dir que pràcticament el 20% dels seus estudiants venien de fora i que té una organització molt pensada per atendre gent vinguda de força llocs del món. Jo voldria destacar els aspectes més característics de la seva organització pedagògica. Per un costat, el que ells li diuen el problem-based learning, que vol dir un mètode basat en un treball orientat a la resolució de problemes reals que es dissenyen
abans de començar el curs van ser assolits per grups molt reduïts, 15 estudiants, 2-3 professors, on es treballa conjunta o individualment, on es confia molt amb el mètode d'autoaprenentatge i que incorpora ja en aquests projectes una certa part, un cert component de recerca. Tots són case studies preparats prèviament, amb guies d'aprofundiment, i per centrar-nos en les avantatges i els punts no tan forts d'aquesta facultat, jo diria, potser el més interessant seria l'estructura pedagògica, és exigent però està ben organitzada. No penseu que trobareu els grans noms de l'arquitectura holandesa, però sí que crec que a molt bons professors. Un segon aspecte molt positiu seria, jo diria, els mitjans materials, una molt bona biblioteca, no tant com la nostra, com la de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, una bona cartoteca, una sala de maquetes, aquesta sí, realment impressionant, on fer tota mena de treballs vinculat al projecte, i una certa qualitat ambiental que li dona una ciutat petita, on la universitat té un rol molt central, que està molt ben situada respecte a altres ciutats molt més interessants o més varietat, com Rotterdam o com La Haia, i una bona relació entre el nombre d'estudiants i el de professors. A tenir molt en compte és que és una facultat que ha tingut habitualment a casa nostra una demanda considerable i que, com apuntava la Natàlia, només podem oferir 2 places, les places en el primer semestre, a tenir en compte també que l'estructura que plantegen és molt endreçada, molt exigent, relativament flexible perquè es fa una prematrícula i s'acaba de decidir en allà que tots els cursos es fan en anglès i que si hom segueix les regles d'aquesta facultat, doncs segurament trobarà fins i tot un cert servei d'atenció per aconseguir resoldre els temes d'habitatge. Vaig a passar-vos ara un vídeo relativament curt perquè acabeu de fer-vos una idea de com funciona aquesta facultat. Life never slows down in BK City, TU Delft's architecture and the built environment faculty. It's a living lab, a funky, inspiring, spacious environment that's home to young designers and passionate researchers. BK City is an international breeding ground for creative thinking, imagination, and both thoughtful and beautiful inventions. It's a place that is buzzing with life, from early in the morning till late at night. With thousands of people studying, designing, conducting research and acquiring knowledge, it's the place where new ideas come to life. It has its own library, bookshop, print shop, and in the heart of the building there's a model hall. Here you will find every tool you'll ever need to make a fast sketch or a great presentation model, ranging from 3D printers and CNC milling machines to hand saws, large tables, and a model photography booth. Meet up with your fellow students and tutors in the faculty's espresso bar, or wind down in the Bao Pub, the faculty's own on-campus pub at the end of the day to exchange thoughts with people from all around the world. The faculty is very internationally oriented. Over 30% of the students enrolled at BK City are from abroad, and visiting professors from all over the world come to Delft to lecture, give workshops, and host seminars. Both renowned for its high academic standards and creative edge, driven, academically interested, ambitious creatives will feel right at home in the faculty. With countless facilities and a staff body consisting of both top-notch academics and internationally famous professionals, BK City supplies the creme de la creme with the best possible environment to flourish.
Bé, dit això, tenim també la sort que estan amb nosaltres, de moment, l'Aleix, segurament també arribarà al Marc, que són els dos darrers representants que l'ETSAP ha enviat a Delft, que ja heu sentit abans, alguns de vosaltres, com xerràvem l'Aleix i jo, i em deia fins i tot que s'estava rumiant la possibilitat de tornar a Delft un cop acabi la graduació, entenc, no? Per tant, deixem ara... Mira, el Marc també acaba d'arribar. Obrim si s'escau un torn de preguntes. No sé, Natàlia, Maria, si tenim molt de temps o no. Encara teniu temps. Podeu fer, si voleu, un torn de preguntes i si no n'hi ha, seguiu amb el que l'Àlex i el Marc poden dir. Ai, perdona, l'Aleix. Jo tenia una pregunta, si la puc formular ara. I tant. Vale. Era sobretot en relació a l'idioma. O sigui, sí que és veritat que durant la presentació has dit que totes les classes es faran en anglès, però l'idioma, l'holandès, quin pes té a la ciutat de Delft? O si es pot veure sense l'holandès, és la pregunta. Vaja, estudiaran totes les assignatures que podràs assistir s'imparteixen en anglès, totes, absolutament, i parlen un anglès envejable, absolutament envejable. Per tant, t'entendràs bé. T'entendràs bé amb qualsevol persona de menys de 40 anys. Segurament ara l'Aleix i el Marc poden dir-te si això és tan exagerat o no tant, però és un idioma que domina la gent allà i, per tant, no crec que sigui cap dificultat. És impensable estudiar l'holandès, és més difícil que estudiar l'alemany. Sí, no sé si vols contestar alguna cosa, Marc, però jo et podria dir, Guillermo, que bàsicament Delft la gràcia que té per mi, i el que em va aportar molt valor, és que és un ambient molt internacional, on, per exemple, un grup d'estudi de 10 alumnes, potser només 2 són holandesos, la resta són d'altres països, d'arreu del món, i per tant l'anglès és fonamental. Només escoltaràs holandès quan els holandesos parlen entre ells. I com que n'hi ha poquets, doncs sol passar poquet. I és aquesta situació. Sí, bueno, i per el dia a dia tampoc, o sigui, vas al supermercat i tothom et parla en anglès, sí, inclús gent de 60 anys. O sigui, no em vaig trobar, crec que només una vegada una senyora que no parlava anglès, però ja està. I jo a la classe vaig tenir 8 holandesos i 8 internacionals i sempre es feia tot en anglès. A vegades el profe sí que li costava, a vegades el profe canviava l'holandès, però de seguida tornava, vull dir, no hi ha cap problema. Són com més anècdotes que no pas sigui un problema. També tenia... Vale, perfecte, ja més o menys, gràcies a Déu, m'ho imaginava, que l'holandès no l'havia d'intentar aprendre perquè l'altre dia vaig començar una mica a mirar i vaig pensar, ostres, tu, quin pànic. I una altra pregunta que volia fer era respecte a... No he mirat el programa acadèmic de l'escola, però sí que és veritat que moltes escoles d'Europa, al nord d'Europa, tenen... El grau d'arquitectura són 3+2. El cas de Delft és el mateix sistema? Com funciona? O sigui, ara mateix soc un estudiant de 5è grau i si té sentit anar-me a una escola europea que potser, no sé, no conec el sistema, bueno, això. Jo crec que, o sigui, jo vaig estar com tu, vaig anar al 5è any i sí, cap problema, et posen el primer any de màster. O sigui, el bachelor són 3 anys i després d'aquests 2 anys de màster a tu et col·loquen com un estudiant de primer any de màster. Llavors, és com comences amb alumnes nous, tot nou, o sigui, és com tu arribes el primer any que arribes i tots els alumnes també és com el seu primer any a l'escola, perquè sobretot el bachelor és de gent de Països Baixos, perquè és un holandès. És el màster que hi ha tota la part internacional. I el sistema és, sí que notaràs potser una miqueta que hauràs d'anar més per lliure, perquè representa que ja és el màster i per tant no estarà un professor tant a sobre, però més o menys és molt semblant a l'ETSAP en aquest sentit de professor. Jo, per exemple, tenia bastant amb els professors, o sigui, depèn de quin estudi agafis i tot, vas canviant, però jo tenia 2 dies a la setmana de classe a l'estudi, em refereixo. I després tenies optatives, que les optatives són com aquí. O sigui,
anar a classe i fer treballs o exàmens. Jo no vaig fer cap examen, jo vaig fer tot treballs. I afegir que les classes tampoc són com les classes que fem aquí, perquè tenim això, 2 dies d'estudi, que és simplement tu tens una taula assignada per tu, el teu grup, el teu estudi té una taula, i tu pots anar allà en el moment que vulguis i simplement hi ha 2 dies a la setmana en els que saps que el teu professor passarà per allà i li podràs comentar el tema que vulguis. A més, hi ha unes assignatures que són teòriques en la que tens un dia a la setmana on vas a una classe auditori i s'imparteixen allà una espècie de masterclass on es comenten temes i ja està. Per dir-ho de manera més general, facis el curs que facis, vaja, no marxa gent en cursos avançats, sempre aniràs a parar al primer curs de màster, que és el que ells tenen previst, però tampoc perquè siguin molt diferents, perquè vagin molt vinculats el primer i el segon. És a dir, no és tan acumulatiu com aquí. Arribat al màster, els projectes són independents, però no necessàriament són esgraonats. Una cosa que et podran dir el Marc i l'Aleix és que el nivell d'exigència, d'acabat, d'anar fins al final del procés en el desplegament dels projectes no és tan important com a Barcelona. Valora molt més la concepció del projecte que no pas l'acabament molt detallat del mateix. Sí, jo volia afegir també que sí que aneu a la part de màster. De fet, ara a Delft us demanaran tenir 180 crèdits assolits aquí a l'ETSAP abans d'iniciar l'intercanvi. I això ho sabran perquè us faran enviar als que sigueu seleccionats un expedient de notes on veuran quants crèdits teniu superats. Si pel que fos, ara quan apliqueu teniu 150 però esteu matriculats de 30, per exemple, abans d'iniciar l'estada sí que haureu de tornar a enviar un expedient per confirmar que teniu aquests 180, perquè aneu a la part de màster. No sé si m'he... Sí. Feu el que feu, anireu a parar el primer curs de màster. I jo tenia una última pregunta per al Joaquim. Quins són els teus criteris per fer la preselecció d'estudiants? O sigui, quins paràmetres o què més o menys t'interessa per també enfocar una mica la... Fer-ho el més objectiu possible. Fonamentalment el que valoro és les qualificacions en el currículum i fonamentalment de les assignatures que tenen més pes en allà, que són projectes i urbanisme. Ok. Segur que hi ha moltes preguntes i que després veig només 1, 2, 3, 4, 5, 6 persones interessades, no? Carlota de Han, per exemple. La Carlota és que va ser seleccionada l'any passat i no va poder anar perquè va cancel·lar. Però la Carlota és d'origen holandès, no? Sí, bueno, jo sí, però el meu pare va anar a Delft, però bueno, m'he quedat amb les ganes d'anar. Bueno, pots tornar a plantejar. Anava a plantejar una pregunta al Javier, ¿no? Sí, en relación a lo que ha dicho, creo que Natalia hace un momento, que entonces para ir es obviamente mucho mejor tener los 180 créditos, ¿no? Si no, sí, imprescindible, no mejor, no imprescindible. Es decir, en Delft lo piden como mínimo. Sí, es que lo revisas. Si hubiera 179, no. ¿Tú tienes 179 ahora? No tengo 179, pero por cosas que han pasado puede que me quedase con 178,5 o algo así. Okay. Es que lo van a mirar y el problema es que no podrías ir a lo que es máster, sino que te tendrían que poner en bachelor o bien ir en el semestre siguiente. Vale. Porque ya nos pasó un año que un estudiante no llegó a esos 180 créditos y bueno, al final acabó yendo un semestre después. Pero... Vale. Okay, vale. El tema del... Javier, si te quedaran tan poquitos, mira si tienes alguna actividad que puedas reconocer y que te completasen. Lo que no puede haber es que, claro, falten créditos porque ellos exigen esos 180.
No sé, en casos así se puede, a veces estos créditos que se supone que convalidan más tarde se podrían O sea, mirar. esos créditos que más tarde incorporarías a tu expediente, en casos así, podrías solicitarlo, a ver si, pero serían para 1 o 2 o 3 créditos, poquita Sí, cosa, no sí, te sí, soluciona eso. más que eso. Vale, ¿Vale? Lo se puede pedir en el secretaría y a ver si atienden esa petición. vale, muchas gracias. Jo tenia una pregunta. Pel que heu comentat que hi ha les 5 línies d'especialització de màster, es tractaria de seleccionar-ne una i seguir les optatives que hi ha o es pot fer la combinació d'assignatures lliure com és aquí? A veure, abans d'anar-hi, jo crec que l'any passat també va ser així, o l'anterior, quan van anar a l'Aleix i al Marc, ells us demanaran el mes de... Bueno, abans de la matrícula us demanaran que feu una tria. Una tria prèvia que no és la definitiva. Jo no sé si quan veu anar vosaltres, Marc i Aleix, encara funcionava el tema del Blackboard, que després completeu un cop en allà aquesta tria in situ. En principi, ells us definiran, una de les imatges que us he mostrat eren com paquets d'assignatures i en principi us demanaran que us decanteu per algun d'aquests paquets. Però no sé si després hi ha una certa flexibilitat. Entenc que sí, entenc que hi ha una certa flexibilitat en el moment de triar el que serien les optatives. No? En qualsevol cas, el Marc i l'Aleix us ho podran confirmar. Bé, no sé, en el nostre cas triaves una track, que és això, una especialització, i amb dos vam triar la de Heritage, que és de patrimoni, perquè bueno, ens havien recomanat, en el meu cas almenys, m'havien recomanat que estava prou bé i la temàtica era interessant. I en aquest cas no pots triar optativa perquè, de fet, no n'hi ha en el sentit de que tu tens unes assignatures que són Studio, que són 20 crèdits, que és un bloc, i després tens això, el que serien optatives, entre cometes, serien 10 crèdits de dues assignatures, una de les quals és teoria i l'altra és història, que es fan alternadament. O sigui, la primera meitat del semestre fas teoria i la segona meitat del semestre fas història. I se suposa que aquestes assignatures complementen el que s'està fent durant l'estudi. I és simplement això. No hi ha més paquet lectiu, per dir-ho d'alguna manera. Maria, podries... Eren totes iguals, no? Bueno, digues, Marc. Perdó, que les optatives eren totes iguals per tots els alumnes. Agafessis la track que agafessis, anaves amb tots els alumnes, o sigui, eren com classes magistrals i després et dividien per paquets. Però aquests paquets es dividien no per estudi, simplement per... No recordo si era per abecedari, si perquè tu triaves i eren opcions, però no era tothom per igual. Sí, en general sí, però per exemple hi ha coses rares com els del Complex Projects que se n'anaven a un país diferent i feien coses durant la primera meitat del semestre i tal. Però vull dir que són casos estranys. Normalment és això, fas teoria i història i ja està. Si voleu, clar, el cas vostre era molt particular perquè estava vinculat a l'estudi. Era imprescindible per un estudi de patrimoni estudiar teoria i història i per tant, en aquest cas, tenia menys marge. Però, si recordes, Maria, l'última imatge que he mostrat tenia els diferents paquets. I en aquests diferents paquets que es van oferir fa un any, tu podies anar escollint. En qualsevol cas, el que tu pots fer ara és entrar a TU Delft i mirar com estan organitzats els màsters ara, en aquests moments, que vol dir el que faran aquest semestre. No vol dir que sigui exactament el mateix que proposaran el que ve, però normalment hi ha petits canvis només. Per tant, faràs una idea bastant completa de l'oferta que fan de cara a l'any vinent. El mes de juliol-agost ja trobaràs l'oferta definitiva. D'acord, gràcies.
Teniu més preguntes? Perquè just ara a mitja comencem amb Itàlia. En un altre enllaç, per això, no sé si esteu interessats, però... Si voleu fer alguna pregunta, podeu fer-la per àudio. Vols dir pel xat, Natàlia? Sí, com vulguin. Jo vull dir una cosa, que és una recomanació que jo faria, per agafar allotjament, sobretot fer-ho a través de la universitat, perquè després és molt difícil trobar apartament allà, els apartaments són més cars i l'student housing, o sigui, la residència, si vas molt ràpid, hi ha com molts tràmits, has de pagar 200 euros abans, després fer una reserva, però val la pena fer tots aquests tràmits perquè després et tocarà una molt bona residència al costat de la universitat i això val la pena, perquè jo tinc amics que van estar buscant pis fins al novembre i van estar d'agost a novembre o a Rotterdam o a La Haia o a cases de gent o a hostals o hotels, o sigui, realment l'allotjament està bastant malament. Sí, per complementar això que ens diu el Marc, hi ha molta gent que li recomanaven que fes el mes de juliol la reserva amb una institució que trobareu que es diu DUWO, almenys tens assegurat que els primers mesos tindràs un bon allotjament, com t'estan dient ara. Si de cas després dius, home, preferiria estar visquent no tan a prop i traslladar-me a una ciutat una mica més interessant, sempre és a temps de fer-ho, però almenys tindre resolt els primers mesos, jo crec que paga la pena, com us acaben de dir. Sí, realment no puc encoratjar més que feu servir aquest servei perquè és que realment està molt bé, els preus són raonables comparat amb el mercat privat i les residències estan molt bé. En la meva experiència, per exemple, i a la del Marc també, eren pisos de 8 estudiants en els que tu tens la teva pròpia unitat amb lavabo i nevera i només comparteixes la cuina. I són molt espaiosos. No vaig tenir mai cap problema, simplement és qüestió de tenir sort amb els companys de pis, però això et passarà sempre si vols compartir. Vale, gràcies. Molt bé, com que teniu les nostres adreces, si teniu dubtes ens ho podeu preguntar tant a mi com a en Marc i l'Aleix, que tenen l'experiència més recent. L'any passat, malauradament, no vam tenir l'oportunitat, com ens deia abans la Carlota, però confiem en retrobar-la aquest any vinent. Molt bé. Moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta més, i si no, doncs penjarem aquesta sessió a l'apartat d'internacionals on estan les altres sessions informatives. Recordeu que el Delft sí que demana obligatòriament certificar un nivell d'idioma en concret. El teniu als requisits d'idioma i justament si aneu a la dreta trobareu un enllaç a Delft on veureu exactament el nivell d'idioma i altres requisits que demanen. Aneu directament a la pàgina web de TUDelft. Molt bé, doncs gràcies a tothom pel seu interès i qualsevol dubte ja en parlem. Perfecte, Joaquim, moltes gràcies. A vosaltres. Moltes gràcies.